Bé, anem ja doncs a començar la segona part d'aquest concert. Com dit, molt variat en quant a compositors i en quant a estils i èpoques. I volem començar, hem començat amb un gran a la primera part, començar també amb un grandíssim compositor a la segona part, Juli Garreta. Tampoc necessita cap mena de presentació, malgrat que només va viure 50 anys, la seva obra ha quedat per sempre. La seva manera de composar i va agafar totes les influències, sobretot de la música francesa de finals del segle XIX, principis del XX, va viatjar, encara que molts diuen que és autodidacta, realment doncs, es va fixar en la música de tots els grans compositors, començant per Wagner i també doncs, els músics francesos, i va aconseguir un estil de música molt i molt molt característic que ningú, pràcticament cap compositor posterior, l'ha pogut ni imitar ni assemblar-se-li una mica. Avui us presentem una sardana al·legòrica també a la mar, a Marc d'Argent, una sardana inclosa en la seva suite empordanesa, sardana escrita per orquestra i també instrumentada per a cobla, una magnífica sardana sinfònica que sens dubte gaudireu. Marc d'Argent de Juli Garreta.